Tour Fricandero fa parada la vall de... Núria! I fins aquí el Tour Fricandó de neu. Aquí la tenim, la Núria, mirant el paisatge, i el Cazorla mirant a la Núria, i en Peyu pescant, i el Medina... El Medina riu, sempre riu el Medina. Des de la vall de Núria, fins l'any que ve. Adéu, família. So light underneath the stormy sky.